seria del ple d'avui el següent punt i últim de l'ordre del dia d'aquest ple extraordinari és la proposta de nomenament de jutge de pau titular de Riudecanyes. Com bé sabeu, cada 4 anys hi ha una renovació de la persona titular del jutjat de pau. S'han seguit tots els tràmits, tots els calendaris, fins a arribar al mes de gener, on es va publicar al tauler d'anuncis d'aquí a l'Ajuntament la convocatòria pública per cobrir les places de jutjat de pau titular d'aquí a l'Ajuntament de Riudecanyes. Finalitzat el termini de presentació d'instàncies, ha rebut una proposta, una instància, una sol·licitud. Tots coneixem, és el Ricard Ibáñez, actual jutge de pau del municipi. Només comentar-vos que reuneix tots els requisits legalment establerts per poder ocupar el lloc de jutge de pau i que correspon amb aquest ple la seva elecció o no. Tenim, per tant, una candidatura, un jutjat de pau que s'ha de renovar i res. I se us proposa aquí al ple, en primer lloc, escollir el jutge de pau titular del terme municipal de Riudecanyes, proposant com a nomenament l'única candidatura rebuda, que és la del Ricard Ibáñez, i notificar l'acord que en surti d'aquí. Com sabeu, no hi ha suplent en aquest cas, perquè portem un decalatge d'uns mesos, des de fa molts anys enrere, un decalatge d'uns 6 mesos aproximadament entre el jutge de pau titular i el jutge suplent. Crec que ve d'una renúncia que hi va haver anys enrere, si no es farien tots dos avui, però no els podem fer. Per tant, se'ls proposa votar escollir el jutge de pau. No sé si voleu algun comentari, algun aclariment. No, doncs en aquest cas... Jo volia preguntar-ho del titular i ja us he explicat tu. Sí, jo et sé dir de quan exactament és, crec, no recordo, però sé que fa uns quants mandats enrere del jutjat de pau hi va haver un moment que es devia renunciar, algú devia plegar al cap de 6 mesos. I llavors es devia fer una altra vegada una convocatòria com aquesta extraordinària i des de llavors que van descompensats de calendari. Doncs no, res, passem a la votació. Sí, abstencions, vots a favor. Doncs per unanimitat quedaria aprovat. Comunicarem al Ricard Ibáñez, que comptem amb ell durant els propers 4 anys com a jutge de pau. Jo des d'aquí sí que voldria agrair-li la feina feta fins ara i la que farà d'aquí endavant, i que s'ofereixi, que tingui la voluntat de voler-hi continuar. No és que hi hagi un excés de candidatures presentades, per tant que és d'agrair que hi hagi algú que vulgui entomar aquesta responsabilitat, aquest càrrec i per tant aquesta feina. Res, si no hi ha res més a dir, doncs anem per aixecar la sessió extraordinària d'avui.